Bé, a aquesta hora, no sé si dir bona tarda canvia a les 12, en tot cas, bon dia a tothom. Mirarem d'anar ràpid, sé que hi ha moltes compareixences previstes i per tant fer valoració del que ha estat la intervenció del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, i aquest anunci d'eleccions generals a Corts el dia 28 d'abril. Bé, constatar que Pedro Sánchez no ha parlat de Catalunya. Per tant, avui hem tornat a tenir l'evidència d'un president del govern que ha arribat on ha arribat perquè no era creïble, perquè no ha estat creïble i perquè avui tampoc ha estat creïble. Tenim un judici polític en marxa, una crisi acceptada, institucional, democràtica, constitucional a Espanya, a l'Estat, que és reconeguda arreu del món. Ningú dubta de la crisi que viu avui l'estat espanyol. Doncs bé, en la seva compareixença, en el seu discurs, en el seu speech inicial, el president del govern espanyol ha estat incapaç de parlar de Catalunya, ha estat incapaç de ser un president amb sentit d'estat i parlar del principal problema que hi ha a l'estat ara mateix, que és el tema de Catalunya. I per tant, el fet que no n'hagi fet cap referència per voluntat pròpia en el seu discurs inicial, doncs realment és una circumstància que ens fa estar perplexos. Avui Pedro Sánchez convoca unes eleccions provocades per la inestabilitat derivada de la situació de Catalunya i és incapaç de parlar de Catalunya. Avui, d'alguna manera, hem de constatar que la cultura de la por ellos, la cultura que l'Estat ha posat en marxa o va posar en marxa ja a partir de la primera sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, la cultura de la por ellos ha situat Catalunya en la coherència i Espanya en la inestabilitat. S'han enredat, s'han fet un cabdell i aquest cabdell els ha portat a una situació que cal posar en context. 3 eleccions a l'estat espanyol, a Corts, en l'espai d'una legislatura. És per pensar-hi. El PSOE hi hauria de pensar, especialment el PSOE hi hauria de pensar. 3 eleccions més una moció de censura a Rajoy entre el desembre del 15 i el 2019. Per tant, alguna cosa passa en els mecanismes de l'Estat per trobar-se en aquesta inestabilitat. Quina és la causa, la raó d'aquesta inestabilitat? El fet de no voler tractar Catalunya, de no voler solucionar el problema de Catalunya amb prou coratge polític, que és allò que hem demanat tantes i tantes vegades a Pedro Sánchez. En aquest sentit, Pedro Sánchez ha estat incapaç de posar en marxa un diàleg real i ha quedat atrapat i ha hagut d'acabar convocant eleccions. Per tant, si no identifiques el problema més gros que tens al davant, que és el que li ha passat a Sánchez, doncs acabes convocant eleccions. Hi ha una crisi molt potent, molt forta del sistema constitucional espanyol, és un sistema obsolet, és un sistema que no dona resposta a les necessitats reals, en aquest cas dels catalans, i avui Pedro Sánchez ha estat incapaç d'enfrontar-s'hi de cara. Més reflexions al voltant d'aquesta intervenció del president del govern espanyol, el senyor Pedro Sánchez. Miri, no es pot fer política d'esquena a la realitat. Aquesta és una màxima que hem de tenir presents cada dia i que Sánchez no ho ha tingut present. I no es pot governar com si tinguessis una majoria quan no la tens. I Sánchez no tenia majoria al Congrés. I des del mes de juny passat, qui ha canviat és en Sánchez. Qui no ha canviat és la posició de coratge, la posició de coherència que ha mantingut l'independentisme a Madrid. Hem de posar en valor que en aquests últims mesos els partits catalans a Madrid hem fet un exercici de coherència. Vam fer president del govern espanyol a Pedro Sánchez donant suport a una moció de censura per les mateixes raons, exactament per les mateixes raons, que ara hem hagut de mantenir la nostra posició en la qüestió de les esmenes als pressupostos. Per tant, senyor Sánchez i companyia, no es pot governar Espanya sense escoltar Catalunya. I això els partits espanyols ho han de poder entendre. A partir d'aquí, el problema amb Catalunya és Espanya. Avui ha quedat provat
que el problema de Catalunya amb Espanya no és un govern. El problema de Catalunya amb Espanya no era Rajoy, com segurament molts vam imaginar. El problema de Catalunya amb Espanya no és Sánchez. El problema de Catalunya és Espanya. El problema de Catalunya és aquesta Espanya incapaç de seure's a dialogar de debò, no de manera marketingianament creativa que no resol problemes. El problema de Catalunya amb Espanya és l'Estat. El problema de Catalunya és Espanya. A partir d'aquí, una altra consideració sobre la intervenció avui de Sánchez, però que també ens pot donar pistes. Segurament l'ha perdut l'estètica, allò que deia Unamuno, doncs avui qui l'ha perdut l'estètica és a Sánchez. Per què l'ha perdut l'estètica? Doncs massa retòrica, massa discurs i poca concreció, que és exactament la definició del que ha estat la seva obra de govern en aquests últims mesos. Ha malbaratat la confiança de tirar endavant una moció de censura, l'ha malbaratat en un temps rècord. I avui ens trobem amb eleccions el 28 d'abril. A partir d'aquí, una constatació, i és que l'espai que representa Junts per Catalunya, l'espai de l'independentisme, el sobiranisme, serem en aquestes eleccions. I com ho farem? Doncs senzillament donant resposta al que se'ns exigeix des de Catalunya. Serem la muralla democràtica, serem la muralla republicana, serem la muralla democràtica a favor de Catalunya i davant de la temptació evident de l'Estat a conviure amb la cultura de la por ellos i amb la cultura de la repressió. A partir d'aquí, si vostès tenen preguntes per formular, estic encantat de la vida de respondre. Sí, quan diu que l'espai de Junts per Catalunya es presentarà o serà en aquestes eleccions, pot concretar com? Si amb Junts per Cat, si amb el PDeCAT, si amb la marca de la Crida? Acabem de rebre l'anunci d'eleccions per part del senyor Pedro Sánchez i és evident que no li puc fer aquesta concretació. Però seguint la pregunta de la companya, aquesta situació d'unes eleccions un mes abans de les eleccions que ja estaven previstes pel maig, els obliga a vostès a activar el partit que de moment està en stand-by, el partit de la Crida? El que ens obliga és tenir molt clar per què hem d'anar a les eleccions, per què ens hi hem de presentar, exactament quin és el paper de coherència que ens toca fer i ens toca de plantar-nos, d'aferrar-nos a reivindicar també, en aquest cas a les Corts Espanyoles, de reivindicar el no a la repressió, en definitiva de no moure'ns del discurs de coherència que mantenim des de les eleccions del 21 de desembre de 2017. Democràcia, llibertat, dignitat, Catalunya. Aquest és el nostre espai, és on ens trobem còmodes i és allà on ens trobaran. Però en la mateixa línia vostè diu... Perdoneu perquè a vegades aquest focus no us veig bé. Acaba de dir vostè que donaran resposta al que se'ns exigeix des de Catalunya, serem la muralla democràtica i republicana a favor de Catalunya i davant la temptació de l'Estat. Vull dir, si no saben dir com volen presentar-se o com es concreta tot això que vostè ha dit. Quin ha de ser el paper dels partits del seu entorn en aquestes eleccions espanyoles? Miri, el que és més important és el per què. I el per què és aquesta voluntat de mantenir-nos fidels a aquesta idea de Catalunya, dignitat, democràcia i llibertat. Ens honora ser la punta de llança d'una Catalunya republicana, d'una Catalunya democràtica, que planteja aquestes eleccions, que vol ser en aquestes eleccions, amb aquesta idea de muralla republicana, muralla democràtica, muralla humana, a partir de la decisió a les urnes de la gent d'aquest país a favor de Catalunya. Però com ha de ser aquesta muralla republicana i democràtica? A partir del fet de la constatació que aquest és el camí, que aquesta és la posició correcta, a partir d'aquí doncs, serem capaços d'articular quina és la proposta electoral que conformem. Dialogaran, parlaran amb el PDeCAT per tal de teixir aquesta muralla o per debatre si
si concorren aquestes eleccions amb aquest partit? Si som la gent del diàleg, evidentment parlarem amb tothom qui s'hagi de parlar, no pateixi. En aquest sentit, la gent del país ha de poder estar tranquil·la que es parlarà amb tota la gent que calgui per dissenyar una proposta en aquestes eleccions forta, que respongui a la posició de coherència argumental, aquest fil de tossudesa, aquest fil de resistència, aquest fil de resiliència i de voler acabar el procés amb democràcia, amb urnes, amb diàleg, aquest no renunciar a l'autodeterminació, aquest no renunciar absolutament a res, sempre per la via democràtica. Aquest és el nostre joc i a partir d'aquí sumarem tantes veus com calgui, com sempre hem fet.